Aquests divendres es va celebrar al pavelló esportiu la Festa de la Comunicació, un sopar que organitza la Diputació de Barcelona, en aquest cas aquest any amb la col·laboració de l'Ajuntament de Cardedeu, per premiar les millors emissores, programes i publicacions d'àmbit local i comarcal. Televisió Cardedeu va ser-hi, us va oferir una emissió en directe de més de 2 hores i aquí en teniu un resum. La revista de Cambrils... Des de fa 7 anys, la Diputació de Barcelona atorga els Premis de Comunicació als mitjans de comunicació local catalans més destacats de l'any, en una festa que al llarg d'aquests anys s'ha realitzat a diferents pobles de Catalunya. Aquests premis es concedeixen a les categories de premsa, ràdio, televisió, butlletins municipals i a les noves tecnologies aplicades als mitjans de comunicació local i comarcal. El poble anfitrió d'enguany està a Cardedeu i després de molts dies de preparació, tot estava a punt el divendres a la nit al pavelló. Taules per acollir 600 comensals, entre els que s'hi podia trobar autoritats locals, comarcals i de la Diputació, representants de totes les entitats de Cardedeu, així com diversos representants dels mitjans de comunicació locals i nacionals. Un escenari on hi havia instal·lada una pantalla va permetre que tots els assistents poguessin seguir els esdeveniments de la festa. Josep Cuní i Carme Ros van ser qui van presentar i conduir tota la festa. Ràdio Televisió Cardedeu va retransmetre en directe tots els actes amb un gran desplegament de mitjans tècnics i humans. L'equip de realització, l'equip tècnic, càmeres i periodistes van fer possible que aquest acte es pogués retransmetre en directe. A partir de les 9 del vespre van començar a arribar els convidats i a 9:45 els presentadors van obrir l'acte. El servei de cambrers va començar a servir el sopar. Mentrestant, les cambres de Televisió Cardedeu preguntaven les impressions als assistents a l'acte. Sí, perquè Cardedeu, a més, cada dia es fa més gran, ja no és aquell poblet, i de vegades no t'enteres si no mires revistes o la premsa comarcal o els butlletins que es fan o les revistes, doncs no t'enteres de coses. I llavors, si mentre més informat estiguis, més te n'enteres de diverses activitats que hi ha al poble. Entre el primer i el segon plat, Josep Cuní i Carme Ros van presentar els 5 finalistes de cada modalitat, amb el suport d'un muntatge de vídeo. El jurat, situat en una taula a l'esquerra de l'escenari, va deliberar i durant els postres va fer públic els guanyadors de cada modalitat. Premi Innova, a les noves tecnologies aplicades a la comunicació, la fura electrònica de l'Alt i el Baix Penedès. Premi Arrel als butlletins municipals, Viladecans. Premis Miramar a les televisions locals. Premi a la millor televisió local de l'any, Televisió Vallès de Terrassa. Premi al millor programa de producció pròpia, Televisió d'Osona, amb La Marató contra el Càncer. Premis de ràdio Rosalia Rovira. Premi a la millor emissora de ràdio municipal de l'any, Ràdio Puig, Reig. Premi al millor programa de producció pròpia, Ràdio La Vall, amb El carrer de Sant Sebastià. Premi Estacís Torrent, de premsa comarcal. Premi a la millor publicació de premsa comarcal de l'any, Delta Llobregat. Premi al millor article, Viure amb el càncer, de la publicació El Pou de la Gallina. Un cop entregats els premis, el president de la Diputació, Manuel Royes, va fer un discurs de comiat on va parlar de la importància de tots els mitjans de comunicació locals que existeixen arreu de Catalunya. Va destacar Ràdio Televisió Cardedeu com a pionera de les televisions locals i pel seu desplegament realitzat durant tot l'acte. No en teníem cap dubte quan vàrem decidir celebrar la festa aquí, ja que Cardedeu, a més de ser una població activa i vital, ha estat pionera en determinats àmbits de la comunicació local, i en especial, com és ben conegut, el de la televisió. Precisament a la televisió local de Cardedeu li hem d'agrair que tots els vilatans que no hem pogut encabir en aquest pavelló
tinguin la possibilitat de seguir en directe i des de la casa seva la celebració de la festa. A tot el poble de Cardedeu, doncs, moltes gràcies per haver-nos acollit amb tant entusiasme i d'una manera molt especial, gràcies al seu Ajuntament, que ha estat un col·laborador infatigable en l'organització d'aquest esdeveniment. Però la festa no es va acabar aquí, sinó que va seguir amb molta gresca. Uns varen optar per conversar i d'altres per ballar, animats per un conjunt musical. Al voltant de quarts de dues de la matinada, la festa de la comunicació local es va donar per acabada.